A l'obrador d'aquest forn de sa Pobla, ja de ben prest, noten la calorada i ens expliquen que han d'abaratar la manera de fer feina per adaptar-s'hi. Has de fer sa feina molt aviat perquè ses pastes són ses que manden. No te'n dones compte i això en un moment és tot. I tot has de fer aviat. Aquí només poden emprar els tractors d'aire perquè altres castes de climatització són incompatibles amb el forn en marxa. Frisant de que acabi i que vingui fred. A Palma, altres feines com el manteniment de jardins s'ha ajustat d'horaris amb una aturada obligada a partir de migdia. L'U2 recorda quines són les principals recomanacions per fer front a aquestes altes temperatures. Per exemple, dur roba clara i preferiblement de cotó. Beure, encara que no es tingui set, i evitar l'exercici a les hores centrals del dia. Entonces. De Salut Pública insisteixen que cal vigilar els més majors i malalts crònics pel risc de descompensació de patologies i també que els infants són especialment vulnerables. El seu sistema termorregulador no es madur encara i tenen més, són molt vulnerables per patir problemes com el cop de calor del nin que d'ahir que tenia de més 10 mesos. A més, a les darreres hores, mitja dotzena de persones han hagut de ser ateses per insolació i a Palma la nit ha estat tòrrida. Ventana abierta todo el tiempo, toda la noche. Hemos sentido mucho calor, no se puede dormir. Utilices aire acondicionat durant tota la nit perquè si no, no se pot. Malament amb el ventilador. Tenc un ventilador d'aquest petitot, no tenc aire acondicionat. Ventalls, capells o remullar-se la mà també ajuden a suportar aquestes altes temperatures.